Ja. Thank you.
Bueno, tot i sabent que era el líder, que portàvem 8 partits seguits guanyant, esperàvem, sincerament, poder competir més, aquí a casa som forts, i donar almenys un plus, no? Almenys poder tenir opcions fins al final de lluitar la victòria. No ha sigut així, per tant, doncs, bueno, un punt de desil·lusió, tot i sent conscients, doncs, que és un rival molt fort i molt competitiu. No? Bueno, la rauxa inicial són equips que molt competitivament molt forts, amb moltes dotacions, amb resultats crescuts, i si a l'inici ja està molt còmode, després és molt difícil fer gols al partit. Per tant, crec que a l'inici, als 10 minuts que haguessis pogut fotre'ls algun susto i fotre la por al cos, no ha sigut així, i després ja ha sigut bastant còmode per ells. Sí, això sempre ho alabem, i jo crec que avui un dia més, no? Amb rivals així que tenen tant xut exterior, com bons extrems, com segones línies, a més corren, tenen porteria, a vegades és fàcil baixar els braços i dir, mira, no podem fer res, i bueno, l'equip ha seguit lluitant, va fer la segona part, crec que l'hem empatada, ens hem ficat de 3 en algun moment, sí que no hem pogut competir, però bueno, no els hi puc dir res quan a lluita, treball i esforç. Gracias. Bueno, a ver, yo creo que han dado un paso adelante importante con respecto al año pasado, sobre todo en altura, en kilos. Al final el fichaje de Paul y de Jordi pues les da un poco más de empaque y más variedad. O sea, pueden defender 6-0, pueden defender 5-1, y yo creo que aquí en casa tienen que sacar muchos puntos para conseguir esa permanencia, que al final es su objetivo, y un club como La Roca de Cantera pues es un poco lo que tiene que buscar. Yo creo que en general todos los clubes pues tenemos que seguir apostando por la cantera. Nosotros, aunque estamos para intentar estar arriba, pero tenemos 13 jugadores de Valladolid, que para nosotros es algo muy importante, y bueno, pues esos proyectos de clubes yo creo que son los importantes, y La Roca dentro de este balonmano nacional pues es un proyecto claro de club, claro de cantera, y eso pues son necesarios en el balonmano nacional.